En aquest videotutorial us anem a explicar com utilitzar l'espai virtual de l'àrea de formació del professorat d'FP. En primer lloc, amb el navegador accedirem a l'entrada del portal. L'adreça és phobos.xtec.cat/fpformació. Un cop a l'entrada del portal ens haurem d'identificar. Això ho podem fer des de l'enllaç d'entrada que hi ha a la part superior dreta o el que trobareu a la part inferior central. Un cop estigueu a la pàgina d'identificació, entrareu el vostre nom d'usuari i la vostra contrasenya que se us haurà facilitat per correu. Un cop identificats, veurem que ens apareix el nostre nom i cognoms a la part superior dreta. A la vegada, en l'espai central tindrem accés als cursos als quals estiguem inscrits i en el lateral dret el calendari ens indicarà aquells esdeveniments més pròxims que tenim pendents. Si el que volem fer és entrar en algun dels nostres cursos, clicarem sobre l'enllaç corresponent. En aquest cas, hem accedit al curs de programació d'unitats didàctiques. Un cop en el curs, ens trobarem que en l'espai lateral esquerre, a l'esquerra, tindreu diverses informacions amb l'objectiu de facilitar-vos la vostra participació i seguiment del curs. A la banda dreta trobareu també altres blocs d'informació, com el cas del calendari, que us anirà informant dels terminis de presentació dels diversos mòduls o unitats. I en l'espai central és on trobareu la informació pròpiament del curs, de desenvolupament del curs. Aquesta informació estarà agrupada o dividida en les diverses unitats, que en aquest cas podem veure que són 6. En aquests moments estan visibles la que podríem anomenar unitat 0, correspon a l'espai on trobareu la informació i documentació o recursos que tenen relació amb el conjunt de les diverses unitats, és a dir, que les necessiteu utilitzar al llarg de tot el curs. I a la vegada, doncs, les diverses unitats s'aniran obrint a mesura que vagi avançant el curs. Per això, en aquests moments, teniu ja accés a la unitat 1 i posteriorment es aniran obrint la resta d'unitats, amb l'objectiu de poder facilitar la coordinació entre alumnes i professors. Si ens centrem en la unitat 0, podreu veure que en primer lloc disposeu d'un fòrum de participació. En aquest fòrum podeu fer les vostres aportacions, ja sigui en forma de pregunta, de suggerències, de consultes o de respostes a les participacions d'altres professors. Al llarg dels diversos espais és important que tingueu present que disposeu d'una barra de navegació que ara estem assenyalant, que us facilita anar enrere des de l'espai d'entrada fins a la unitat o el tipus d'activitat que haguem escollit. Doncs, clicant en aquest cas sobre PUT, tornaríem a la nostra unitat o el nostre curs. El segon component és el pla docent. És un document en format PDF que us podreu descarregar i on trobareu indicada amb més o menys detall els diversos aspectes de desenvolupament del curs. El tercer component és el glossari, un espai de recopilació de conceptes que poden ser importants pel desenvolupament del curs. En aquest espai és important destacar que també els alumnes podeu afegir entrades que poden ajudar a la resta de companys. Fent servir la barra de navegació, tornarem enrere. El següent component és una carpeta de documentació i bibliografia. En aquesta carpeta es aniran afegint diversos tipus de documentació que us puguin ajudar en el desenvolupament de les diverses activitats. També, clicant sobre els enllaços corresponents, us podreu descarregar els documents. Tornarem al nostre curs i, finalment, en aquesta unitat 0, teniu el que anomenem presentació de l'alumne. Clicant sobre aquesta activitat, trobareu la petita explicació de quina és l'activitat de començament. Bàsicament, fer una mica de presentació al professor i a la vegada també us aconsellem, si voleu, actualitzar el vostre perfil o, per què no, afegir la vostra foto que ajudi a crear una certa col·loquialitat.
Si un cop aneu llegint aquesta unitat 0, al final de tot trobareu l'enllaç que us ha de facilitar l'accés a l'editor, i aquí vosaltres podeu escriure el missatge que li vulgueu adreçar amb la informació que us suggeria l'activitat. Un cop deseu aquesta activitat romandrà en aquest espai i serà accessible al professor, que us la corregirà, i podreu consultar posteriorment vosaltres la seva resposta o el seu missatge. Fins aquí seria aquesta unitat 0, i més o menys el mateix desenvolupament se seguirà per la resta d'unitats, que de manera genèrica podem comentar que cada unitat disposarà d'una guia d'estudi, que seria aquella documentació que us ha de permetre entendre els conceptes a tractar. Posteriorment, una presentació en format PowerPoint dels continguts, i finalment una activitat que us planteja la resolució de diversos aspectes o qüestions que haureu de presentar en un fitxer. Fins aquí aquesta petita introducció, sense no oblidar, abans d'acabar, l'existència de la missatgeria. Aquí a l'esquerra podeu accedir al sistema de missatgeria, que permetrà accedir al vostre tutor a través d'aquesta comunicació interna. Per això aneu a cerca, indiqueu el nom o cognoms del vostre tutor o de la persona de l'espai que vulgueu accedir. En aquest cas havíem indicat malament. Un cop ens hauria localitzat, doncs podem nosaltres afegir el nostre usuari en la llista de contactes, i posteriorment des d'aquí mateix podem nosaltres indicar el nostre missatge i posteriorment enviar aquest missatge. En aquest cas tancarem aquesta finestra, i fins aquí esperem que aquesta informació us ajudi a fer un bon desenvolupament del curs. Fins la propera.